gent que fa temps que estem vinculats per diferents motius amb la Fundació i amb l'Observatori, i sempre m'ha trobat molt interessant, no només ens dediquem a llegir llibres o a discutir arguments, a analitzar el que diuen altres acadèmics, que és el que passa moltes vegades, sinó que també de tant en tant, almenys en filosofia moral, que és el meu àmbit, ens interessa tocar coses a peu de terra o picar pedra, que es diu, i veure què passa en el dia a dia, en aquelles activitats on es generen inevitablement discussions, qüestions, conflictes de caràcter en darrer terme conceptuals, perquè estic segur que en el treball que avui farem sorgirà sovint la qüestió de i què volem dir això, com hem d'enfocar aquesta qüestió des d'un punt de vista de la interpretació que hem de donar, no només de la intervenció o de l'actuació que hem de fer, sinó com ens ho hem de mirar. Això passa sovint en molts àmbits de la vida humana, però el camp ètic és especialment així. El problema de saber com haver-se de mirar, com ens ho hem de mirar. El progrés moral, això s'ha dit moltes vegades, però el progrés moral de la humanitat moltes vegades va lligat a les maneres de mirar i a les maneres d'interpretar realitats que d'alguna manera sempre hi han sigut. Per exemple, homes i dones sempre n'hi ha hagut. Allò que primer va haver-hi l'home, segon fill, el dona i després va haver-hi la dona. Deixant de banda la mitologia o el que se'n digui, però d'homes i dones sempre n'hi ha hagut. Però les interpretacions o les visions que tinguem de les relacions entre homes i dones han canviat moltíssim. I fins fa 4 dies se'n tenia una que molts de nosaltres encara en som ben conscients, l'hem canviat fruit de què? Doncs fruit d'una multiplicitat de factors ben diversos que han incidit sobre la manera que tenim de veure la relació home i dona, però també un d'aquests factors és la pregunta sobre com hauríem de veure la relació home i dona. El que vull dir amb això és que un dels factors que normalment ajuden a propiciar canvis i plantejament de qüestions morals és justament el plantejar-nos si aquella qüestió s'ha de veure des de la perspectiva moral o no, si s'ha de veure des de la perspectiva ètica o no. Hi ha àmbits de relació humana, hi ha relacions humanes que a vegades no les incloguem, no les posem dintre del camp, dintre del conjunt de qüestions que haurien de ser considerades com a qüestions ètiques. I de cop i volta, a vegades, passa que algun tipus d'aquestes relacions, algun tipus d'aquestes actuacions, de cop i volta passen a formar part del conjunt de qüestions que, hauríem de considerar morals. Per exemple, la relació home-dona dintre l'àmbit familiar. Fins fa 4 dies es considerava que era una qüestió privada. Ara, la immensa majoria de la gent considera que és una qüestió evidentment privada, però que en els seus aspectes, en una sèrie d'aspectes fonamentals, són de consideració pública, per tant, requereixen una interpretació o requereixen una visió de preocupació col·lectiva i, per tant, també de caràcter moral. Poden ser jutjades com a correctes o incorrectes, bones o dolentes. El que ajuda a incidir, el que incideix o el que ajuda a propiciar canvis d'aquests que fan que certes qüestions o certes relacions que no eren considerades morals o que no eren vistes des de la perspectiva del que és correcte o que és incorrecte, un dels factors que ajuda a fer que una d'aquestes qüestions o d'aquestes relacions passi a ser vista com una qüestió moral, un d'aquests factors, almenys, m'atrevo a dir, és justament el reflexionar, el pensar-hi. Aquí els intel·lectuals, la gent que reflexiona, la gent que s'atura en la seva activitat diària i que diu, bueno, com hauríem d'enfocar això, per exemple, en un seminari, aquesta gent hi ajuda. Jo em penso que aquest és el sentit últim d'aquest tipus de tal com ho van explicar, i aquesta col·locació que aprecio que m'hi convidessin, doncs, tal com ho van explicar, jo em penso que és el que es vol propiciar. Que hi hagi un moment de pausa i de reflexió conjunta de gent que hi esteu implicat en aquest camp, perquè fruit del diàleg, de la intervenció, diríem, és possible que sigui caòtica, no se sap mai. De fet, la intervenció coherent segurament només la fa un quan hi pensa molt en un tema i després de moltes vegades de passar-hi sobre aquell tema. Les interactuacions i els diàlegs, les discussions entre persones moltes vegades són creuades, la gent, a mesura que no llegirem res, sinó que anem dient, a mesura que altres van dient, doncs van sortint branques de discussió, després es tanca, després passes a un altre costat. Jo no crec que sigui en absolut lamentable o deplorable que això passi, perquè no sabem exactament quina és la conclusió. El que em sembla molt interessant és que això sigui un seminari de treball de caràcter
intel·lectual, de reflexió conjunta, perquè, com he dit, em sembla que la reflexió és un dels factors que ajuda a propiciar que hi hagi canvis morals, canvis socials. No dic que sigui el principal, jo soc més aviat escèptic respecte a la capacitat que té la reflexió d'incidir o de canviar el món, però sí que és un dels factors que intervenen. Per això em sembla molt interessant que ho sabem. El fet que haguem triat algú que des d'aquesta mirada ètica és perquè la primera pregunta que ens arriba és quan ens hi hem de ficar? Sembla que creiem que no ens agrada o que creiem que no està bé. Crec que molts dels que esteu aquí us heu fet aquesta pregunta. Davant de coses, de situacions personals que veiem que no ens agrada i que generen patiment, quan ens hi hem de ficar? Fem una mica de presentació, si cas, de les persones que hi sou i hem dit. Sí, jo si em permets, farem la presentació i tal com ho havíem comentat amb la gent de la Fundació, les 2 hores o hora i mitja que farem de seminari seria bo que les dediquéssim a 3 blocs, a 3 blocs temàtics. Per tant, jo m'he de marcar una mica la pauta en aquest sentit, simplement que ara pot ser que canviem si la cosa s'apaga. Si veiem que un bloc dona molt de sí, doncs jo penso que no seria gens dolent que continuéssim en aquest bloc, en la mesura en què veiem que la discussió és interessant. Però hi hauria 3 blocs temàtics. Un primer seria el bloc temàtic dels problemes, causes, dificultats que originen, dificultats socials o dificultats de tota mena que originen la problemàtica amb la qual estem treballant, en aquest cas la vulnerabilitat de les persones grans, l'origen del problema, com s'hi trobi, les dificultats que hi ha, el tipus de dificultats que hi ha en aquest tipus de problema. Aquest seria un primer bloc temàtic. Per exemple, el senyor Josep Maria Soler feia esment a la sordat, els canvis socials en la família, això que hauria dintre aquest bloc primer. Després hi hauria un segon bloc sobre els problemes, dificultats, qüestions que us sembla interessant de dir en veu alta respecte a la intervenció que feu respecte a aquests problemes, i un tercer bloc temàtic seria el de la prevenció o què es podria fer per justament tapar forats, resoldre problemes respecte als 2 blocs anteriors, tant el de les causes que originen aquests problemes amb els quals tracteu, el de la vulnerabilitat de les persones grans, com el que fa la intervenció. Aquests serien els 3 blocs temàtics. M'han passat una sèrie de dades que potser seria bo, i els de l'acadèmia, els de filosofia especialment, tenim una sèrie de manies. Una d'elles és aclarir termes, perquè la discussió sigui fructífera. I m'han passat una sèrie d'informació, la gent de la Fundació i de l'Observatori, que em sembla molt interessant per abordar el debat amb una mica més de concreció i una mica més de precisió. Per exemple, la noció de vulnerabilitat, el títol de la jornada d'avui és la vulnerabilitat de les persones grans. Què volem dir amb vulnerabilitat? Potser m'ho he d'aclarir. Però em sembla que el concepte de vulnerabilitat s'ha d'entendre en relació amb el maltractament que poden estar exposats les persones grans. Pel que fa a la noció de risc de patir, la vulnerabilitat podríem entendre com el risc de patir maltractament. I el maltractament, que és un concepte que poden patir les persones grans, és un concepte que al llarg dels últims temps es veu que s'ha anat afinant, en el camp l'hem anat precisant, i fins i tot se n'han tingut una sèrie de definicions. Si us sembla, en llegeixo una, que és la que es va acordar en la primera Conferència Nacional de Consens sobre l'ancià maltractat, que va tenir lloc a Almeria el 1995, i penso que aquesta definició ens pot ajudar a concretar més la discussió i sobretot a precisar què volem dir amb vulnerabilitat. La definició diu el següent. Maltractament és qualsevol acte o omissió, no només acció sinó també omissió, qualsevol acte o omissió que produeixi dany, intencionat o no, practicat sobre persones de 65 i més anys, que succeeixi en l'àmbit familiar, comunitari o institucional, que vulneri o posi en perill la integritat física, psíquica, així com el principi d'autonomia o la resta de drets fonamentals de l'individu, constatable objectivament o percebut subjectivament. Però ens pot ajudar a concretar el que podem dir en vulnerabilitat, vol dir exposició amb el tractament d'aquestes persones grans, en els termes
estem considerant. I em semblava molt bona idea que passo, llenço la pilota. I una bona manera que comenci el joc és primer, sobretot presentant-nos. Jo Joan Vergés, soc professor titular de filosofia moral de la Universitat de Girona i per ser soc de Banyoles. Hem vist que Girona fa temps. Jo avui soc un escrivent. Soc company de Joan Vergés, de la carrera de filosofia de la Universitat de Girona. Em dedico a coses vàries, des d'antiga fins a política, estètica i tant. Soc una mica cul de mal seient i suposo que en part per això també quan hi ha coses d'aquestes que es necessita algú que faci un paper neutral, que és el que toca a mi avui, d'escrivent i relator de les idees que vagin sortint aquí, doncs això era un verb bastant bé. Jo em dic Olga i soc treballadora social i estic treballant al Consell Comarcal del Pla d'Estat i porto els serveis de promoció de l'autonomia nacional. Majoritàriament treballem amb gent gran. Soc Josep Maria Vázquez, vinc en representació d'Artris, una entitat que té els seus orígens fa més de 15 anys. Ens dediquem a l'atenció domiciliària i també tenim residència de gent gran a Banyoles. Les oficines també les tenim a Banyoles, tot i que soc de Girona, de Girona, però estem ubicats a Banyoles. Jo som Montserrat Ara, soc treballadora social i treballo a la Fundació Tutela, soc professora de tutela i porto la zona de la cultura. Jo em dic Gemma Guada, soc psicòloga, soc referent de la Fundació Tutelar i jo porto la zona de Gironès i Selva. Yo soy Luis Amo, el director de la residencia de Espís de La Escala. Bueno, es una residencia que lleva funcionando 20 años y que tiene un tamaño medio, 80 plazas de gente asistida y cada vez más asistida, más vulnerables. Jo soc Eva Vidal, soc treballadora social i vinc en representació de l'equip del servei sociosanitari de l'Hospital Santa Caterina. Bàsicament i majoritàriament treballem amb persones grans amb malaltia crònica avançada. Miquel Busart, psicòleg i terapeuta familiar, però treballo dins de l'administració, al Departament de Benestar Social i Família, portant el que seria el Servei d'Atenció a Persones, que això significa la gestió de la dependència del sistema de protecció. Em dic Esther Campbell, de professió soc infermera i estic treballant com a directora de la residència de gent gran del Puig d'en Roca, a Girona, que és un centre públic del Departament de Benestar Social i Família. És una residència amb una capacitat de 200 llits, bàsicament persones grans amb dependència i malaltia crònica, i hi ha un mòdul sociosanitari de 50 llits que hi ha gent gran i gent no tan gran, però amb molta situació de dependència. Jo em dic Ben Comas, treballo al Consorci de Benestar Social i de Sau, concretament a l'equip d'assessorament tècnic dels serveis socials bàsics de la comarca del Gironès i de Sau. Jo em dic Anna Soler i treballo als serveis socials d'atenció primària del Consorci de Benestar Social i Famílies. Jo em dic Esther, soc agent de la Policia Municipal de Girona i formo part de l'equip d'atenció a la víctima. Som dues agents en aquest equip. Jo soc Laura González, soc la coordinadora de la residència de l'Autètic, de Comunidad Autètic, i vinc a representar la residència, que fa 10 anys que està en mans. Jo soc en Sergi Carbona, em dedico a la gestió, soc el gerent del Consorci de Benestar Social de la Selva. Jo soc la Rosa Vicent, soc la directora de Serveis Socials del Consell Comarcal de l'Empordà. També soc patrona d'una fundació tutelar, de la Fundació Tutelar d'Empordà, i juntament amb en Miquel i l'Esther, que no m'han dit, formem part d'un grup de treball dels maltractaments de la gent gran a Girona. Yo soy Juan Ramón Palmero, soy notario aquí en Gerona, vocacionalmente, siempre muy dedicado al
tema de la discapacidad y desde luego el tema de la vulnerabilidad de las personas mayores pues, me afecta de una forma casi esencial. Es un tema de cada día, lo tengo todavía y hay muchas cosas que has comentado tú que dan mucho juego. Que las noto muy bien, ¿no? Que tendremos oportunidad de hablar y continuar con la reflexión que has iniciado, porque en mi caso es a diario y continuo, llegar personas vulnerables al despacho, dándote cuenta además que el problema mayor que tiene una persona vulnerable es el entorno, es su entorno, tú lo has comentado antes, ¿no? Es desde la familia hasta las instituciones, también económicas y financieras. Pensemos pura y simplemente qué ha sido o por qué han sido las preferencias. No es una persona vulnerable. Y es que hay mucha gente vulnerable, mucho más que aquellos que les ponemos la etiqueta de vulnerabilidad. Me ha gustado mucho la definición de los 65 años. Y desde luego entiendo que el derecho, o que desde el derecho hay muchas cosas que decir y que hablar, y que se vinculan de forma inmediata con el tema de la moral, de la ética y de la filosofía moral o de una forma de concebir la vida. Creo que va a ser muy interesante todo esto que vamos a hablar. Jo soc la Mercè Escalvant, soc patrona de la Fundació i de professió soc advocada especialitzada en família i com el senyor notari n'hem vist i en veiem de tots colors. O sigui que des d'un punt de vista pràctic podem fer moltes aportacions. Teòric, en el meu cas, potser no tant. Això tu com un Som Maria de Fons, coordinadora dels serveis socials bàsics de la Garrotxa i que cada dia ens trobem tot el que hem parlat ara, també hem fet com un espai de reflexió ètica dins el Consorci on contractem aquests temes. Bon dia, jo soc Mercè Badosa, pertany a la Fundació Tutelar Fedècia. El perfil habitual de la nostra persona tutelada són persones grans, persones habitualment amb demència, però no només toquem persones grans pel que fa al que és la Fundació Tutelar, sinó que també tenim programes d'atenció directament a persones amb demència, programes de psicoestimulació cognitiva i també tenim grups de suport per cuidadors, etc. perquè som hereus d'una associació de famílies d'Alzheimer. I perdoneu pel retard. Per tant, us queda clar que tothom que està aquí n'ha de saber molt perquè ho viu cada dia. Ara, a veure si som capaços de tot això assumir. Potser el primer tema a abordar és el que deia ell, com s'origina i com detectem aquestes situacions. Com veiem que hi ha risc que alguna persona acabi visquent pitjor del que considerem digne, o fins i tot estan ben atès i sempre pot ser objecte de vulnerabilitat perquè hi ha gent que es pot aprofitar de la seva situació, que pot vulnerar els seus drets. Com ho detectem, com ho veiem i quines són les causes que creieu que originen això? Jo voldria afegir un punt relacionat amb el tema aquest de la vulnerabilitat, que seria més enllà de l'entorn, més enllà de la definició de vulnerabilitat, almenys fruit també d'aquesta experiència d'aquests anys, i és que les persones que d'alguna manera en són víctimes tenen potser algun tret més, a nivell personal, com pot ser algun tipus de discapacitat, o bé sigui a nivell cognitiu, bé sigui a nivell sensorial, tema de visió, vull dir que com a tret del perfil, més enllà del que es comenta de persona gran, que visqui sol, un entorn amb unes intencions, hi afegiríem el tret a nivell de detall més personal, el fet aquest, que tenen algun tret que els fa totalment vulnerables, els fa fàcilment manipulables, una miqueta per complementar el que es deia sobre vulnerabilitat. Jo afegiria que aquests trets que ell diu els definiria com a dependència.
és una persona dependent en algun aspecte d'algú més, no? Perquè quan una persona tingui l'edat que tingui, és molt autònoma, no és tan vulnerable. No sé si complementa una mica, no? Llavors hi ha aquesta dependència física, psíquica, no sé, Miquel... Emocional. Vull dir que aquests dèficits fan... És aquesta dependència d'algú ja per companyia, per cura per una malaltia, per cura per les activitats de la vida diària, perquè necessita algú que el vigili amb els temes econòmics, patrimonials o d'autocura, vull dir que hi ha una dependència marcada en el... Jo, si em permeteu, crec que la vulnerabilitat és multicausal i cal contextualitzar-la també. És a dir, no forçosament ets vulnerable perquè ets dependent des d'un punt de vista funcional o físic. Hi ha tot un element relacional aquí. Hi ha persones amb una certa edat que em depèn quin tipus de relació, estic pensant en relacions paternofilials, veritat? I que a mesura que va avançant el temps s'inverteix aquesta complementarietat i aquest pare esdevé fill del pare per un seguit d'elements que potser si m'apures ja no cal que siguin físics, són relacionals, veritat? I que aquest pare és vulnerable, té tots els elements de vulnerabilitat en aquest context de relació amb aquest fill. Aquest fill li pot fotre la cartera de les 1001 formes, mentre que aquesta persona, en depèn quin altre context, aquesta vulnerabilitat no li apareix. Aleshores jo aquí sí que voldria distingir, perquè no és generalitzable, és a dir, som vulnerables en tant en quant quin tipus de relació. I després, evidentment, afegim això, com més dependents de diferents àmbits, més fràgils, més vulnerables i més risc tenim de... Però a vegades, i crec que bastants de nosaltres ho hem viscut, com és possible que en aquesta relació aquesta persona apareix absolutament vulnerable i és capaç aquest fill o aquest cònjuge o aquest, no? I en canvi, en depèn quins altres contextos, aquesta persona esdevé no tan vulnerable. I per tant, crec que sí que és important distingir-ho això, perquè si no tenim el perill de generalitzar i que vulnerabilitat sigui un únic concepte, i és, penso, molt complex. Pero eso a mí me parece tan complejo que tendríamos que distinguir, si queréis vamos a hacer una cosa como la pre-vulnerabilidad y la vulnerabilidad. Es decir, hay fases que además dependen de... Yo estoy convencido que son individuales, que dependen de cada uno, que primero la vulnerabilidad nace dentro de cada uno de nosotros. Planteamiento de tus relaciones con terceros, incluso en tu situación o en tu planteamiento en la relación paternofilial, en esa inversión que tú nos has hablado. Lo que es cierto es que el hombre se va haciendo indefenso en la medida que se hace mayor. Y se hace egoísta, que también del egoísmo nace, se dice a esa relación que tú estabas planteando. Entonces a mí me gustaría que tuviéramos presente que hay gente vulnerable no declarada. Porque parece que un poco que por vocación o por definición de todos los que estamos aquí, estamos hablando de los vulnerables que conocemos, de aquel señor que tenemos en la fundación o que estamos tutelando, y es que a mí me interesa mucho una fase anterior, porque cuando nosotros, o al menos a mí, se me plantea el problema, que a lo mejor es que vienen a aprender que necesitan más de nosotros sea Dios, porque a mí yo me encuentro con que yo tengo que juzgar una capacidad natural de una persona que puede estar perfectamente machacada, o sea, su cerebro por su entorno, un hijo o un asistente de una residencia o una monjita o el delegado de banco. O sea, que es que cuántas personas han terminado nombrando heredero al delegado del banco. Y que sí, que los hay, y que tú te encuentras con este señor allí y que yo, mi compañera os puede decir, yo desde los 0 a los 18 años tengo que entender que esa persona, entre 0 a los 18, es absolutamente incapaz.
Entonces, una cursilada, es decir, sin admitir prueba en contrario, ese señor, haga lo que sea, ya puede ser el referente de un Vicente, un chico de 17 años es incapaz, no le puedo admitir a firmar. A partir de los 18 años, hasta que se muere una persona, tengo que presumir que es capaz. O sea, yo no le puedo decir que usted es incapaz. Y sin embargo, tú estás viendo, te entra el señor y dice, no, déjeme solo con él. Y, ojo, o que te llaman a un hospital. Y es una debilidad no declarada. Y es la nueva, y es el maltrato psíquico del que tú estabas hablando, del que hablabas al principio, que es que lo vemos, que es que lo notas. I com ho fa per saber si la persona aquella... Jo com que no havia trobat mai, por favor. Com ho fa per... Vamos a ver, mira, tú te sientas. Vamos a ver, lógicamente a la medida que te vas haciendo mayor, pues vas teniendo intuiciones o vibraciones. Y entonces cuando tú miras a una persona, ves cómo mira, ves cómo habla, estás un rato hablando, vuelves atrás, ves, hablas de la familia, procuras enrollarte. Pues mira, me recuerdo cuando estuve en Galicia, pues había, y mantienes un poco un nivel de conversación. Luego te das cuenta, por ejemplo, vamos a hablar de un testamento, que muchas personas vienen, yo siempre pienso que un testamento se hace a favor de alguien. Hay mucha gente que viene a testar en contra de él. Y entonces ves cómo ha habido boom, que te vienen pues dispuestos a lo que sea. Y ojo, y otros, que la hija que está allí y que pase mi hija y que ¿cómo le puedes decir? Oiga, tú no le puedes decir, no la puedes poner fuera. Y te pasa esto, pero una y mil veces. Y luego eres más, o sea, te puedes encontrar con que tú estás aconsejando y aconsejas, mire usted, yo creo que la tutela no lo deja a la hija, porque ya ves como la hija, porque a lo mejor la ha llamado y ves una institución. Mire que no van a tener ningún problema, mire que tal, mire que cual. Y al final, a una persona a partir de una edad determinada es absolutamente vulnerable. Y yo entiendo que la intervención judicial en muchos casos sería muy deseable, casi, que a partir de los 65 años, de pronto, pues ya que nos dirán que estamos necesitados de la asistencia de alguien, de cualquier institución. O yo decía más, o sea, que incluso cuando decía que el problema de la incapacitación o de la falta, de la vulnerabilidad está en nosotros mismos, entiendo que nosotros mismos tenemos que prever desde nuestra esfera personal, prever nuestro estatuto a partir de un momento determinado de nuestra vida. Nuestro estatuto, efectos de nombramiento de tutor, efectos incluso de nombrarnos, de pedir que se nos nombrara un asistente, figuras jurídicas que tenemos, que además avanzadas dentro de la legislación catalana, que no tienen el resto del Estado. Plantear el problema de nuestro patrimonio, la posibilidad de que se hiciera, es decir, entiendo que también debe haber una concienciación en general para esas fases de no vulnerabilidad declarada, porque es que estamos aquí pensando en vulnerables, aquellos que están en el psiquiátrico encerrado o el otro tal, no, y es que hay mucha gente vulnerable que está en su casa, y que ahora la moda está en echarle las culpas a la hondureña, ¿sabes? Pero todos sabemos de qué hablamos. Sí, bueno, jo penso que tenim un problema que vivim molt. Clar, és impensable, al segle passat una persona de 70 anys no tenia pares, ara està així. Aquestes coses també et fan reflexionar, però clar, això és l'evolució natural de la vida. Els nostres pobres nets hauran de viure 100 no sé quants anys. Llavors, difícilment arriba bastant gran, no sé, van fer molts descobriments, però clar, tot això una cosa porta l'altra. I el que sí hi ha són eines jurídiques, com diu el secretari, però la gent és que no hi vol pensar. Estem en una societat en la que no volem pensar ni en la mort, ni en que ens quedarem de no sé quina manera. Penso que aquest sí que també és un plantejament que hauríem de fer. La gent jo sempre la reflexió que han de fer nomenaments a la tutela, al testament, quan siguin, que el testament l'ha de fer, però si et mors demà passat, si et mors d'aquí no sé quants anys l'has de canviar, ja ho canviaràs. Vull dir que no sé, jo trobo que hi ha molta resistència a enfrontar aquests problemes que són problemes psicològics i aquests també podran trobar tots, perquè si sapiguessin que ens morirem a 80 anys estupendos i un infart no passaria res, però per desgràcia la cosa no funciona així. Rosa? Sí, jo ara introduiria el tema que tu has comentat, Josep Maria, que és problemes i de... Quan ens hem de ficar? Perquè
com a representant com aquí de l'administració també, que estem treballant, de l'àmbit potser més comunitari, les dificultats que tenen els nostres professionals. Jo no ho fe, tots els que estem aquí, que estem a l'àmbit de serveis socials, també. Bueno, però jo de més professionals. Ell és un professional de servei. Bueno, és intrusisme el teu. És intrusisme. Por eso me interesa. M'estic posant vermell. Bueno, una mica el que jo vull comentar és això, és la dificultat. Quan hem de començar a actuar? En quin moment ens trobem? Quins són aquests vincles relacionals que regalant les famílies, que a vegades la dificultat per treballar això? L'absolut desconeixement que també tenen les famílies, que són les professionals, de tot aquest tema, és bestial. I això és el que no fa que no anem endavant en aquesta situació. A vegades ni tan sols tenim dimensionat el fenomen. I ara és quan comencem a parlar del tractament, aquesta vulnerabilitat que estem parlant, però això fa uns anys enrere estàvem preocupats per altres coses. Però ja ara, i això com ho afrontem, no? Des de la comunitat, des de aquí. Sí, comencen a haver-hi dades. Comencen a haver-hi dades, us en dono perquè tenim aquestes informacions que m'han proporcionat. Hi ha dades? Sí, us anar situant, per ajudar. Diu que l'any 2012 el nombre de persones de més de 65 anys a Catalunya era de 1.303.902 el 2012. El 2040 les previsions demogràfiques són que la població major més gran de 65 anys suposarà el 26,6% de la població total. Ara amb aquest 1.300.000 són el 17%. Si ara són el 17%, en cosa d'uns 20 anys, seran el 26,6%. Es calcula que un 12% de la gent gran, avui dia, un 12% pateix maltractament. Tot i que d'aquest 12% només un 20% diu que ho denuncia o es fa saber. Això són les dades. Aquesta és la magnitud. Ja es comença a tenir alguna previsió o algun tipus de visió sobre això. No, en relació al que plantejava la Rosa, dir, bueno, quan, no? Jo crec que ens falta introduir un altre concepte amb el de vulnerabilitat perquè ens marqui una mica això, que és el concepte de risc, la correlació entre risc i vulnerabilitat. Aleshores, quin és el perfil d'aquesta persona que està més en risc que aquesta altra? I aquest és l'indicador, penso, per després plantejar-nos la possibilitat de vulnerabilitat. I quins són els factors de risc? Tu apuntaves factors sensorials, de pèrdua orgànica, etc. Però jo crec que no. Aquesta classificació d'aquests elements de risc ens poden ajudar molt a definir aquests perfils vulnerables. Perdona, només afegir una cosa. Afegir la crisi econòmica per mi. És un element. És encadenar moltes coses. També és un element. Jo volia dir això, perquè en aquest moment la vulnerabilitat ha augmentat, no sé el tant per cent, però molt, precisament per això, perquè és que les famílies necessiten els diners de les persones vulnerables per viure. Llavors vol dir que estan a casa i el moment d'intervenir és molt dificultós, perquè si la persona no està incapacitada, nosaltres no podem intervenir. No podem anar allà, podem veure una situació, la família, la persona gran no et dirà, que està superben tractada, tu veus que no, però si no l'incapacita, si no hi ha un jutge que diu sí, això és així, nosaltres no podem intervenir. Per tant, algunes vegades anem a denunciar el jutjat, però si la persona està mínimament bé, el jutge no l'incapacita, per tant, sabem que hi ha situacions i les vivim cada dia i entrem al domicili, posem una ajuda a domicili, veiem situacions i no podem fer res. Com estem anys de peus i mans. A ver, a nivel de residencias asistidas, todos los usuarios son vulnerables, por un motivo o por otro, es decir, o tienen un deterioro cognitivo que les hace vulnerables, o tienen un deterioro físico que les hace vulnerables en otro sentido. El problema yo no lo veo tanto en cuanto a la vulnerabilidad, que sí que la causa puede estar en la enfermedad, fundamentalmente con la soledad, sino más en el peligro que puede suponer de que alguien de su entorno se quiera aprovechar de esa persona. Y la causa última de que alguien se quiera aprovechar de esa persona siempre es económica. Entonces, respecto a lo que decíais de que cuando actuar, a ver, es evidente que cuando una persona tiene una demencia súper avanzada no tienes mayor problema que la lentitud que pueda tener un procedimiento. Es decir, te diriges a fiscalía, te diriges al juzgado y allá se las averigua el juez con lo que decida o deja de decidir. El problema, los problemas que me he encontrado siempre más
periagudos es cuando se inicia, por ejemplo, un proceso de demencia. Porque incluso esa persona se empieza a dar cuenta que ya no es lo que era y empieza a ser vulnerable o influenciable, o ya no sé cómo se quiera, y se empieza a poner en manos de su familiar o más próximo, o aunque no sea próximo, incluso familiares que no había visto desde hace muchos años y que de repente aparecen en la escena. Claro, en una residencia ves esas cosas, entonces estás viendo todos los días ese usuario. Me imagino que en primaria tampoco vas viendo todos los días a una persona, ¿no? Por mucho seguimiento directo que hagáis. Entonces, en una residencia lo estás viendo todos los días y de repente ves que al cabo de 5 años aparece un sobrino, que no había aparecido nunca. Una persona que no tiene hijos, que lo que tiene es ese sobrino, que nunca ha querido saber nada de ese sobrino y que de repente se ve tan frágil que se pone en manos, emocionalmente se pone en manos de un familiar, de alguien. Y tienes que empezar a pensar cuándo actúas o cuándo no actúas, porque estás viendo que esa persona lo que quiere es aprovecharse. Pero es que estás viendo que el abuelo se deja que se aprovechen de él. Pero es que ahí hay un problema. El problema que hay es que, primero, hay un miedo enorme a la incapacidad. Hay un miedo, terror a la incapacidad. Es que la palabra sola ya... Solo se pone histérico. Entonces, el problema es que habría que buscar la forma de modificar la capacidad, buscar la modificación de la capacidad de una persona a partir de un momento determinado. Y, para terminar, nada más, con relación a lo que tú comentabas, la situación de riesgo está vinculada íntimamente, pero íntimamente, a la pérdida de autonomía. Pérdida de autonomía personal, motriz, pérdida de autonomía patrimonial, pérdida de autonomía. Pérdida de autonomía y situación de riesgo es la misma cosa. Sí, jo volia afegir una cosa. Jo treballo a atenció primària, per tant ho veig moltes vegades. Quan la situació hi ha un risc important, ja més o menys sabem què hem de fer. Ja anem a jutjar, ja iniciem una capacitació. El problema és que ens trobem molta gent que té dependència, que, per exemple, hauria d'entrar a residència i no hi va perquè la família no té ingressos. Aquí què fem? Això és constant. Aquí ja comença, no estem parlant d'un senyor que té una demència avançada, un senyor que està relativament bé, que potser abans, si no hi hagués hagut aquesta situació de crisi, aniria a la residència perquè s'ho podia pagar, s'ho podia permetre, però ara la família s'aglutina, van moltes vegades a casa aquest avi o tenen aquest avi a casa, són uns diners que entren i eviten, o no eviten, no sé, potser no és la paraula, però intenten al màxim que aquest avi no vagi a una residència perquè és una font d'ingressos que no entra a casa. I a més a més sembla que quan suggereixes que aquella persona ha d'anar a una residència vas en contra del que l'estàndard de la bondat que és envellir a casa. I envellir a casa l'hem convertit ja en un mite. I a vegades el mite no és bo. És que a vegades el dir no és bo, és que la recomanació li prescric que vostè li convé una residència. I sembla que estiguem fent una cosa mal feta. Fixa't que fa uns dies encara en parlàvem al campus, amb una trobada. Com ha variat el que deies tu de la moral, de lo permès o més instituït. Fa uns anys, quan hi havia aquesta època de bonança, la persona gran de la família, habitualment, el fet de quedar exclosa del context familiar estava molt normalitzat, la residència. Actualment és a la inversa, perquè sempre una mica en funció del que aporta aquesta persona en el context de la família. Ara evidentment, quedar-se a la casa, que no implica la cura, l'atenció, és assegurar, veritat. Clar, fixa't com aquest context també està marcant aquest tipus de relació, veritat? Quan són relacions febles, diríem, emocionalment o efectivament febles, més mecàniques, veritat? Nosaltres ara mateix tenim alguna situació en què veiem que metges de primària que els dius, escolta, sisplau, aconselli, aconselli el que m'està dient de paraula que aquesta persona hauria d'estar en un centre, perquè ell posa pegues, no vol i l'entorn no el deixarà, però si vostè m'ho escriu que és això el que li convé, diu no, jo això mai ho escriuré. Jo veig que està fatal i que necessita supervisió 24 hores, però no li posaré mai amb una ratlla, li prescric o considero que seria bo que anés a una residència. Tenim un problema en aquest punt que potser hauríem de canviar i ser capaços de prescriure.
la recomanació que li fem, perquè no tenim cap dret de ficar-nos en la seva vida, si vostè vol, perquè encara manté la capacitat de triar, però sí que vostè té el dret que jo li suggereixi el que jo penso com a professional. Això no ho fem prou, crec que ens frenem molt. En altres àmbits de la societat està més acceptat que un professional digui el que has de fer. I en l'àmbit social sembla que no. Sí. Ho veig complicat, perquè també, clar, que jo li digui a una persona que ha d'anar a residència o que li prescric que vagi a la residència, però clar, també hi ha un tema econòmic aquí. Si aquella persona té una pensió de 800 euros, 900 euros, i li que anar a la residència perquè ha d'anar a pagar 1.800, que també hi ha aquest problema afegit, que clar, com ho pagarà aquest senyor, no? Si es que no té fet qualsevol altre tràmit, Pero yo insisto un poco, ¿no? Pienso que detrás de todo esto, aparte que sea un problema de sensibilización, lo que queráis, es un problema de que tendríamos que analizar los valores, cómo se ha ido modificando, cómo se van modificando, y desde luego lo que hay que entender, claro, es que nosotros somos los responsables individualmente de sensibilizar a cada uno, de que cada uno es responsable de su futuro en su actualidad. Porque está claro, porque el entorno no le va a favorecer nada, no le va a favorecer. ¿Por qué? Porque hay una crisis, se han sustituido los valores por otros, todavía en los medios más rurales te puedes encontrar con muchísimas más dificultades, cuando la medida que el nivel cultural es menor, el aferrarse más a la idea de no soltar a ancianos, de no soltarlo es mayor, e incluso los maltratos, hay casos que son muy claros. Lligat una mica tot això també és un tema molt cultural de la concepció que té aquesta societat, aquesta relació paterno-filial, perquè de totes les persones grans vulnerables que tenim, cap d'elles es planteja que els seus fills directes l'estan maltractant o l'estan expoliant. És el problema que tenim sempre amb la denúncia del maltractament, no? Però altres societats, aquesta relació, els pares es desprenen molt més ràpidament dels fills, viuen la seva edat adulta amb molta autonomia d'aquells fills perquè se n'han anat a l'altre punt del país, o els nòrdics, doncs els fills als 18 anys els envien a no sé on, i aquesta societat s'asseguren molt més el seu futur, doncs, tinguent clar on viuran, com resoldran aquests temes patrimonials. Aquí estem, és una societat molt i molt enganxada a aquesta relació, pares i fills, tant quan són petits per protegir-los, com quan són ancians, perquè aquell fill no m'ha de voler cap mal i encara som molt dependents si ens necessitem. És un valor també. És un valor, però en aquest cas de vulnerabilitat ens frena a tots i no ens permet intervenir en aquella família. Si le unes el concepto de ley, ya verás. O sea, todo eso dices. Además, en el ámbito rural, tienes el concepto de ley, que porque sí, aquí estoy yo y entonces ahí tienes todo. Sí. Todo I una altra cosa que conceptualment les famílies no es plantegen, els diners del pare o de la mare són del pare o de la mare. No són dels fills. És que he tingut consultes a la gent que ve a consultar el més normal del món. Mira, els meus són 6 germans i els 4 que han decidit no sé què ja s'han repartit els diners de la mare. I clar, venen a reclamar perquè s'han repartit els diners de la mare, però si encara viu aquesta senyora. Bueno, coses d'aquestes. I és perquè no han fet la reflexió. I moltes vegades la gent que ve a preguntar-se al crèdit, perdoni, això és del seu pare, o és de la seva mare. Aquests diners se'ls ha guanyat, però són seus de igual. I pot fer el que vulgui i donar-los el que vulgui. Aquesta també és una altra. Que aquí moltes vegades hi ha una mica aquest joc pervers. Que llavors el que si l'oblidem és dir, si aquell senyor està content i vol regalar 1.000 euros, pot regalar 1.000 euros. Una cosa que ja sabem tots de què parlem, no? Però ara estem fent unes embolicades aquí amb tot això que realment ja és difícil trobar un fil que estàvem fent ara. Quan sí i quan no, i jo no sé, no trobarem per la solució. Per concretar una miqueta i reprenent el concepte de risc i vulnerabilitat, perquè em penso que quedant-se només amb que la persona gran és vulnerable com a únic adjectiu, penso que és poc digne. Vulnerable també sóc jo, és vulnerable perquè haurem de buscar unes raons.
que després donen aquestes possibilitats de risc d'abús. L'econòmic, que doncs, segons quina sigui la nostra professió el veiem més o menys, les negligències per dependències, els maltractaments psicològics per històries familiars no resoltes. Jo voldria aportar o voldria situar una miqueta el risc per aquest envelliment de la persona que fa que tingui altres capacitats a nivell físic, altres capacitats a nivell cognitiu que estan en relació desfavorable a la majoria, a l'entorn. Jo ho estic posant en positiu, en el màxim de positiu. Majoritàriament jo treballo amb persones amb demència o persones amb moltes malalties cròniques perquè són molt grans i n'hi ha moltes. Parlem de 90 persones de 90, de 95 i cada vegada n'hi ha més, cada vegada tenen més ganes de viure, ens diuen així, responen així, cada vegada van més als hospitals, van més als metges, cada vegada els serveis socials s'obren i es coneixen més. Jo puc aportar la visió d'un ingrés hospitalari, per tant és un moment de crisi en la vida d'aquella persona. Això ens permet, a vegades, en moments de crisi, fer una actuació diferent de la que es permet estant a casa, quan tot va bé. Per tant, nosaltres podem oferir una atenció o una intervenció, perquè al final jo soc una treballadora d'aquesta persona gran, poso el servei, privilegiada, en el sentit de la confiança, perquè aquella persona està necessitada de la nostra atenció, se sent bé, se sent protegida i a vegades ens dona més informació. No perquè una persona sigui dement no ens pot donar informació, al revés. Per tant, és una manera que s'ha d'escoltar diferentment. Diferentment vol dir que com a treballadora social jo puc escoltar unes dades, puc escoltar uns professionals, una infermera pot escoltar unes altres dades, per exemple els morats, i parlo escoltar entre cometes, i sobretot un metge especialista pot escoltar i pot inferir el més enllà, a vegades el que no es veu des de casa o el que no veu el metge de primària des de la consulta. Per tant, és difícil que t'ho posi en una ratlla, malgrat que ho pensi i ho digui. Però en una situació de crisi, en un context aïllat, nosaltres ho fem. I aquí el compromís és que davant el dubte d'una negligència greu, com ara 23 reingressos hospitalaris en 6 mesos d'una persona que et diu que està bé, tancada per tots costats, doncs tirem pel dret i li diem a la filla no, li donarem l'alta a casa. I ho fem. Més enllà d'anar als jutjats, que després primera persona i després deixem a primària tota la seva feina, no? Però això és un compromís que tenim nosaltres com a equip, és un compromís que tenim amb la situació d'aquella persona, de dir, ara ho farem, perquè ho podem fer en aquest moment, i entenem que ens hem d'enxarxar en primària, a vegades amb el departament, perquè la resposta d'oferir un entorn de protecció que continuï donant resposta a aquesta vulnerabilitat, doncs és un compromís de tots i és molt concret. Amb un equip potent com el vostre i tenint-ho molt interioritzat, que és més fàcil. És més fàcil. Jo crec que en equips més de proximitat i no tant, a vegades es treballa molt sol, potser una de les coses que haurem de fer és fer molt més automàtica la resposta. Miri, senyora filla, en una situació així no puc fer una altra cosa perquè és el nostre protocol que posar un coneixement. I en una situació així només podrà venir a casa si es garanteix que té atenció domiciliària pública i supervisada i no sé, tota una sèrie de qüestions que haurien de donar per fetes, com per exemple suggereixo molt a les residències, que no deixin miri, senyor fill, el seu pare ja no està bé i la meva obligació, si no ho fa vostè en el proper mes, jo li comunicaré a la fiscalia. Això costa moltíssim, porque lo deixem tot en mans de la familia. Lo que cuesta mucho es un poco lo que decíais, ¿no? Decidir en qué momento lo haces y en qué momento lo puedes hacer. Porque lo que te encuentras, es decir, lo que hablabas antes de que si le quiero regalar 1.000 euros, que se los regalen. Cuando una persona se empieza a notar, empieza a sentir que
que es vulnerable, que es frágil, y se pone en manos de su familiar, lo primero que hace es darle 1.000 euros porque muy buena gente, pero se lo da conscientemente. Esa persona no es inconsciente, no está tomando decisiones sin saber lo que hace. Entonces yo como comunico a Fiscalía, oiga, es que esta señora le ha regalado 1.000 euros a su sobrino. Claro, pero es que se empieza así, entonces, claro, ese es un procedimiento, ese es un proceso. ¿En qué punto del proceso dices hasta aquí he llegado y comunico? Porque además cuando tú empiezas a intentar oponerte a esa serie de cosas, lo que hace la familia es decir, me lo llevo de residencia y lo cambio a otra. Y además en este momento se corrompe un expolio patrimonial del primer Claro. Pero un expolio patrimonial brutal. Sí. Jo que podria dir és que ara sentim parlar a tots, jo pensava és que la situació de vulnerabilitat de la gent gran és molt similar a la situació de vulnerabilitat dels infants. No els infants, els professionals tenim claríssim. Claríssim. De seguida actuem, posem denúncia, fem els nostres informes, ens fa por, contrari, no? En canvi, amb la gent gran, esperem, treballem la família, mirem, no sé què, no sé quants, llavors te trobes amb ingressos i sé hospitalari, que és impensable en aquesta situació. Jo penso que podríem comparar, no? Potser sí que el fenomen potser encara no està prou madurat, ens ha agafat per sorpresa la situació, hi ha hagut molts factors que han influït en tot això. No, es que no tenemos mecanismos para resolverlo, el problema que hay es que es jurídicamente de los 0 a los 18, lo que usted decía, incapaz de los 18, tú tienes que Doncs potser el problema que potser és el temps de bloc és començar a pensar en el que és el tema més de prevenció, en el sentit de dir que la gent tingui més coneixement del que representa la incapacitació, que no podem anar incapacitant a tothom, perquè és molt greu també incapacitar. Evidentment, és molt greu, però el sentit de dir, si tu has de protegir aquestes persones perquè és bo per a aquella persona, llavors de fer-ho i has de prendre, m'entens, algunes mesures. Clar, el que no pot ser és anar deixant, anar veient la situació, perquè hi ha situacions molt greus, i bàsicament a la gent que estem a l'àmbit primari és escoltat el tema perquè hi ha situacions de gent gran maltractada per el seu fill perquè té un trastorn mental i que no saps pas com fer-ho perquè la mare evidentment no vol sortir d'allà, no pots fer res i la sensació d'impotència del professional és molt gran, i això no ho salva ningú. Cuando un guardador, de hecho, a los guardadores de hecho les sucede exactamente lo mismo. Sí, però està en un lloc. Però tu el deixes a casa, està en un lloc. És a dir que... No, jo és que volia fer també la meva intervenció i potser fins i tot afegiria un nou concepte, una mica amb la línia que tu estaves introduint, si ho puc dir. He fet un recull una mica de les coses que em porten pel cap a nivell del que hem anat parlant. Jo penso que ja no es tracta que la gent gran sigui l'única que pugui tenir un risc de vulnerabilitat, tots són vulnerables en algun moment de la nostra vida. Per altra banda, també se n'ha parlat de la gent gran en els abusos consentits per part sobretot de la família, però és que també hem de tenir present que hi ha moltes persones grans que viuen soles, que no tenen cap tipus de xarxa familiar, i això és encara un greuge afegit perquè hi ha una sèrie de dificultats a l'hora d'accedir o tenir coneixement d'aquestes persones grans que són vulnerables però que viuen en una organització, que viuen soles i que encara costa més arribar amb aquest tipus de perfil de problemàtica. Per altra banda, se n'ha parlat d'un tema cultural, totalment d'acord, d'una responsabilitat subjectiva sobre l'envelliment, com vull envellir o com vull que sigui el meu quan sigui gran. Clar, jo crec que aquí també falta, sobretot pedagogia, s'ha fet també referència, s'ha de fer pedagogia, s'ha de fer un canvi cultural, un canvi de valors en aquesta línia. Per tant, tenir clar també la conceptualització, que també se n'ha parlat, i la terminologia que sigui homogènia, incrementar la coordinació interdepartamental i interinstitucional. I a mi, des d'una visió des de la gestió, em porta, i amb l'Eduardo hem parlat diverses vegades, em porta a pensar, que és el que estaves introduint, penso, que el que cal són mecanismes, organismes, institucions o equips especialitzats en l'atenció de la gent gran, sobretot en l'aspecte de la vulnerabilitat amb aquestes persones, perquè des de l'atenció primària
es fa molt bona feina, però no arribem a una resolució o a una derivació potser em ve al cap, i sempre poso d'exemple el SIAD, el Servei d'Informació Atenció a la Dona. Es fa un treball previ des de primària, però després hi ha un equip que està composat per una psicòloga, una advocada i una treballadora social que hi ha aquesta intervenció. Jo penso... En el cas de la dona, i abans ho deia ell, ho volia explicar, que hem arribat a la consciència social que davant d'una situació de maltracte és responsabilitat de tots, encara que la persona no ho denunciï. I la policia ho té clar i ho porta al jutjat. Si després la senyora no ratifica la denúncia, però almenys vosaltres no calleu. En canvi, la gent gran encara no ho fem. Per tant, i com a conclusió ja s'acabo la intervenció. Per tant, jo el que penso és que se n'ha parlat i és molt interessant i he intentat fer un recull, però se n'ha parlat de quan actuem, no? Però jo afegiria el com ho actuem, com fem tot això. Jo crec que és un treball, no sé si paral·lel o previ, però caldria també establir quines són les línies o les regles del joc per arribar a abordar el que estem parlant ara, no? Vull dir que hi ha molta feina. Bueno, és com protegir, no? Sí, d'aquí el nom del seminari, que a nosaltres ens amoïna molt, perquè no voldríem trobar-nos el que sovint ens trobem, que és que d'acord, nosaltres tenim la sort que quan actuem ho tenim molt clar i tenim moltes facultats normalment per intervenir, però a vegades veiem casos que aquest senyor o aquesta senyora ha patit la indignitat durant anys. I com es podia haver evitat això? Com podíem haver-ho fet diferent perquè no hagués viscut en aquesta indignitat humana, d'aquesta misèria física, patiment de malalties o fins i tot que se vagi una deteriorat durant tant de temps. Això és el que ens amoïna, per això estem aquí avui, entre altres coses. Volem millorar la capacitat de resposta entre tots i segurament comença per ser conscients que tenim un problema. Pero es que yo creo que el tema de sensibilización que tú has hablado antes de la mujer respecto de los ancianos, de las personas que nos vamos a hacer mayores, es básico. Porque es que además hay unos principios, hay que reforzar los derechos fundamentales de las personas. Estamos hablando de la dignidad, pero es que tenemos que hablar de la intimidad. Incluso cuando estamos en una residencia, tenemos que plantearnos cuál es el concepto de residencia. Es que hay muchas cosas que están ahí. Hay que planteárselas como refuerzo, pero evidentemente como refuerzo de los derechos del individuo, de la persona, que es que nos estamos olvidando con el transcurso de los años y del tiempo. Nos hemos, de acuerdo que aquellos principios de la Revolución Francesa han desaparecido, pero es que no hemos sustituido nada por nada. Y este es el problema. Però mira com s'ha banalitzat la construcció social de l'envelliment. Absolutamente banalizada. Brutal. Porque es que además si presentamos a un anciano muchas veces como un memo. Hombre, es que hay que empezar por presentar al anciano como lo que es, a la persona mayor como lo que es en toda su dignidad. Si es que empezamos muchas veces, ¿por qué hay que tratarle de tú a un señor que no conoces nada? Primera pregunta. O sea, que ya empezamos, porque es que nos lo planteamos así. O sea, ¿por qué ese viejo tiene que implicar la pérdida de tus derechos? No lo sé, la verdad. Deia coses que parlem del canvi de valors i deien, nosaltres la nostra societat ha sigut molt de cuidar la família, o sigui, d'estar units. Però penso que ha anat canviant, o sigui, nosaltres ara, en el temps de crisi, precisament, tornem amb això. Vull dir que hem anat canviant aquest valor, ja no som en tot moment que dir, sí, és una societat que molt de la família, però no. Jo penso que en aquest moment no és això i nosaltres tornem a dir el valor de la família. Jo crec que tornem en aquest punt. Llavors això és aquest punt. Amb la crisi diem, ostres, hem de mirar el nostre entorn i per altra banda això no és molt negatiu perquè hi ha famílies que s'agafen a la crisi i vulneren el... Jo crec que estem en un moment que estem donant un discurs, però en un moment de crisi nosaltres també diem aquest discurs i diem, ei, família, entorn... La crisi del capitalismo nos lleva atrás. I tant, jo estic convençuda que és així, Jo penso que ens porta enrere, però amb una pèrdua. Exacte. O sigui, abans sí que eren uns valors que la gent, els fills, se'ls creien i
consideràvem que era important, ja que els seus pares els havien pujat amb ells, doncs a mesura que s'anaven fent grans, doncs ells retornar-los i agrair-los aquestes atencions que els pares els havien donat de petits. En canvi ara, el que ens hem de preguntar, i jo penso que incideix molt amb el tema de la vulnerabilitat, és si aquests fills volen cuidar els seus pares. Si volen cuidar els seus pares, sí que ho faran amb l'amor, amb les atencions i amb el que necessiti la persona gran, però com ho fan per força, ho fan per subsistir dia a dia enfront a la crisi, ho fan de mala gana. I després ens trobem Tampoc en aquest moment l'administració dona resposta. La família no. O sigui, una persona no pot pagar, no pot pagar, no pot pagar la residència. Ens trobem una persona gran doblement vulnerable. Primer, pel seu entorn més pròxim, que és la família, i segon, per les administracions que no podem donar suport. Jo us volia dir que tampoc tinc clar que antigament en la tradició els fills atenguessin els pares per gratitud. Potser també hi havia un component d'obligació, de moral. Era una obligació moral. No tenies com un deure que no podies deixar de fer. I també hi havia sanció social al no tracte, que això l'hem perdut també, perquè avui no ens fiquem amb la cara de No, però nosaltres, per exemple, nosaltres ho notem molt. Es que lo comenta Rosa, pero es que el Ereu se quedaba con los padres, el asistente social. Se quedaba con la gavia y el pájaro. Se quedaba y los demás no sabían. No, claro, digamos, ¿para qué? Hi ha un tema que dèiem abans que no denunciem. Jo penso que nosaltres cada vegada més situacions les anem a denunciar a Fiscalia. També hi ha un altre problema, que és que el jutge de justícia primer donarà la tutela a un familiar. Ha de ser una cosa molt flagrant. Vol dir maltractament físic, si hi ha 4 moratons i pots demostrar que aquesta persona el donarà una tutela. Hem trobat situacions... Sí, però hem trobat situacions... Ha canviat, però... Abans d'ahir, situacions que nosaltres ens hem mullat, l'administració que sempre reta de no mullar-se, no sé, situacions mullades, amb informació, amb una treballadora social que ha anat a dir a aquesta persona, penso que coneixes, però aquest fill, un procés de maltractament físic o psicològic, i el fill té la tutela. El fill té la tutela. Quan nosaltres... Sí, però per almenys ha de rendir comptes davant del jutge, amb el qual potser frenes alguna cosa. La intervenció nostra ha baixat en veritat, La intervenció nostra ha baixat en veritat. Potser són casos excepcionals, però jo penso que has de demostrar molt clarament que la família no se'n pot tocar Avui aquí no tenim la figura de la Fiscalia, ja ha estat convidada, però clar, és que hi ha a Girona, a la demarcació de Girona, hi ha 46 places de fiscals, només 25 estan cobertes. Per tant, és impossible un matí trobar un fiscal que no estigui fent judicis, perquè estan tots, avui estan tots els fiscals de Girona estan en sales, no hi ha cap a l'oficina segurament. Per tant, i evidentment a la tarda, que es trobarà tot un plec de papers així, explica-li que a més hauria de fer supervisió de l'estudiant. No ho fan, no poden fer-ho. Tenim una mancança important de mecanismes reals de protecció. És complicat per això, quan tu tens tot ja recollit i que realment que potser denunciem poc, però a vegades has de tenir molt clar que denuncies perquè això no impliqui un retrocés amb la família, perquè a vegades estàs treballant tota una sèrie de coses amb la família, tu fas la denúncia, aquesta denúncia no tira endavant i s'han de captar les portes, evidentment encara tens una persona més vulnerable. Vull dir que també has de perfilar molt clar quan fas aquesta. Vull dir que no és que no fem denúncies perquè ho has de tenir molt clar, perquè és que a vegades et tanquen la porta, després és molt pitjor. Llavors sí que tens una família, una persona allà que saps clarament presonera, perquè tu ja has fet, i llavors et diuen, escolta, tu que vas denunciar ara et deixaré entrar. No. Una altra... Jo només vull portar en el moment ara per ajudar una miqueta de... Jo penso que des de primària hem après en molt poc temps i molt ràpidament a fer una detecció molt més àmplia de situacions, no només de vulnerabilitat, sinó també de fragilitat, que no n'hem parlat ara, m'agradaria
treure el concepte. O sigui, detectar situacions de fragilitat molt més abans que els detectaven fa 5 anys enrere. Al mateix temps, abans s'ha comptat, per sort, vivim molts més anys, el qual vol dir que aquella situació, tu mires expedients de serveis socials de fa 15 anys enrere i les situacions quan es detectaven hi havia una resposta més o menys a curt termini, es detectaven quasi quan ja hi havia el maltracte a fer. En canvi, ara detectes situacions que el que detectes no són, evidentment continuem detectant situacions de maltracte, però majoritàriament detectem moltes situacions de fragilitat, estem ja treballant amb indicadors recollits en protocols de maltracte ingegnant, per tant, comences a flairar coses, aquella persona va vivir més anys, el qual això es va fer més ampli, i al mateix temps les mesures de protecció no veus que vagin canviant al mateix ritme, diguéssim. Llavors, el professional es troba que detecta abans, detecta amb més professionalitat, valgui la redundància, per tant, ho pot escriure sense cap problema, signar-ho, i el problema no és que ho entregui, digue'm on, al jutjat, i el número de fax, i si cal el porta un paper perquè li dona registre d'entrada, sinó que és que una vegada fet això, no hi ha resposta. No hi ha resposta. Les mesures de protecció no han canviat, continuen sent les mateixes, i no veus que s'hagi obert, com jo penso que sí que s'ha obert, i és un exemple, doncs això, no? Hem de parlar en el camp social. A nivell jurídic no veig que s'hagi obert aquest hem de parlar, no? Llavors, tots podem trobar un o 2 o 3 casos. Jo portaré una dada, és per fotre corda del sistema que tenim. Avui, el dret a ser protegits per l'entorn social, que nosaltres no puguem vetllar els nostres interessos, és un dret reconegut en un tractat internacional, per tant, una norma superior a la Constitució espanyola. La Convenció Internacional de Drets de les Persones amb Discapacitat, que es va aprovar a Nova York el desembre del 2006 i va ser ratificada per l'estat espanyol el 2008. Aquesta norma destrossa el sistema jurídic de protecció que tenim en aquest estat i obliga a canviar-ho. Molt bé. El 2009, una llei del Parlament espanyol, del Congrés dels Diputats, deia: Govern d'Espanya, tens 6 mesos per presentar-me un projecte de llei que modifiqui tot això i ho posi al dia. 6, 12, 18, 24, no ha passat res. El 2011, una altra llei li va dir: Govern d'Espanya, mira, et donaré 12 mesos ara perquè em facis una llei que reguli tot això que abans et deia en procediment d'incapacitació i passem a dir-ne de protecció de les persones amb discapacitat amb el concepte més ampli possible. Ja n'han passat 24 i no s'ha fet. Seguim treballant amb alguns aspectes de la nostra feina estan regulats el 1895. Llavors, no ben bé, ens falten peces aquí i aquestes peces, de fòrums com el d'avui i del ressò que li volem donar a les coses que diem aquí, que vagin ajudant a canviar, però necessitem que canviïn. A banda de la llei, que no cobreix el que necessitem, les eines per aplicar-la tampoc. Ni fiscal, ni jutjat, amb la mobilitat que hi ha, per exemple, a Olot tenim un fiscal antic que era maquíssim, el canvi no hi és, el van deixar un xic de feina i quan has connectat amb algú, llavors ja te l'han canviat. Els jutges igual, però nosaltres que estem amb la comissió de seguiment de violència domèstica, n'hi ha pas manera que pugui aquest junt d'aquests 25 fiscals que hi ha avui a la demarcació de Girona, 11 van canviar el jutge. 11. Sí, és que clar, no tens internet. I no n'hi ha cap de gironí, tots venen de fora. Pero yo lo que me pregunto, y en esta situación, ¿qué? Porque claro, el problema es que, bien, lo hemos hablado, lo hemos comentado, lo lamentamos, hemos hecho diagnóstico, pero ¿qué? ¿Qué es lo que podemos hacer cada uno? Què observa si canviem les mans alçades i canviem la volta que ja estàvem entrant i contínuament hem anat mesclant blocs, no? Però ara que ho posen en bandeja, què podem fer-hi? Per seguir la línia aquesta jurídica, que potser fa una mica de prevenció jurídica. O sigui, tenim molt clar que la persona arriba a ser incapacitada, encara que tot sigui erroni o no ho faci prou bé, però què passa amb aquest volum de gent que podríem començar a prevenir, a protegir-los, però superen l'informe forense i no els podem protegir legalment, no? I falta la prevenció potser amb el tema legal, que des de primària no podeu perquè la persona voluntàriament accepta aquesta situació de maltracte, de vulnerabilitat, i no s'hi pot intervenir a nivell legal perquè
no té ítems per ser incapacitat. No tienes herramientas. No hi ha una protecció preventiva. Sí, pero esa es la que yo te decía, ¿no? Si partimos de una formación de un reflexionar sobre nosotros mismos y cada cual se lo deja un poco previsto, ¿no? Pues entonces en esa prevención, pues oye, vamos a ver, no entiendo por qué, por ejemplo, un empresario hace un protocolo familiar para que le suceda en la empresa y yo como persona no organizo mi protocolo respecto de qué voy a hacer, cómo se me va a funcionar. Oye, que antes de que me muera, o sea, si es que si muerto el burro no hace nada al rabo, o sea, que, no, hombre, no sé qui ho ha dit, però que estem negant aquesta realitat. Les xifres que has donat tu de projecció de 2040 és igual 2020, les que hi ha ara, només per número, multiplicat per aquest 12%, que al final només és una petita part, és un volum d'indignitat no desitjable, però el que se'ns espera és pitjor. Estem d'acord que judicialment, pels grups de treball que jo he estat, judicialment et diuen tenim una mancança, professionalment tots tenim una mancança de temps, de gestió, d'eines, de moments. Èticament dius, bueno, i a més és ètic que jo intervingui, inclús mancat, a més és ètic o estaré fent alguna cosa que no toca. I si a sobre estem convençuts que estem negant que això està passant, la resposta és la pilota la tornem a tindre. Potser jo m'he d'organitzar, que viuré molt més temps, que amb una mica de sort podré viure prou temps per demenciar-me i suposar que necessitaré algú de confiança i si no hi és preveure que hi haurà una entitat tutelar, doncs que em gestionarà aquesta part de la meva vida. Negar això, avui en dia, és voler ser cec. I jo estic als 40. És el millor que em pot passar és això. Si no, m'hauré mort abans i tota aquesta previsió ha sigut en va. És la realitat que estem veient. Bueno, és que la majoria s'han quedat, ens hem quedat tots els 25 anys, perquè ningú vol fer-se gran, és el que deia. Però d'alguna manera hem d'anar avançant. I un fòrum com aquest, una part de prevenció... Treballes amb la gent gran i diuen, no, és que jo no vull pas anar amb els vells. I dius, bueno, però els els canvis de valors els hem de fer entre tots, el que deia el notari, de la visió subjectiva de l'envelliment. També és per dir, com els valors d'ecologia, potser fa 20 anys aquí no reciclava ningú i si ara preguntem potser no reciclem tots. Llavors amb l'envelliment és una miqueta el mateix. Parlem amb la teoria que hem de fer el document de voluntats anticipades, el testament vital, el testament normal, però si ens preguntessin quants de nosaltres tenim el document de voluntats anticipades, no ho sé, jo no ho tinc. El testament sí, el va fer... Sí. Llavors és una miqueta que la teoria la passem una mica a la pràctica, perquè si el col·lectiu de gent gran és un col·lectiu discriminat, nosaltres ho serem, ho passarem ser discriminats. Hay que partir de que la vejez es una condición del hombre. Aceptar la condición, aceptarnos y aceptarnos que nos hacemos viejos. Y que la gente, concienciarnos un poco, como hemos contestado, pero ¿qué es que esto va a ser así? ¿Qué es que esto es así? Es condición humana. ¿Y cómo es condición humana? Y gracias a Dios, si tú lo has apuntado perfectísimamente, lo has hecho magnífico, ¿no? Pues que es redundar en lo mismo, que vamos, por lo menos, hasta que no se resuelva o no se adecue la legislación. Claro, la ley va por detrás de la sociedad siempre, por sistema, tiene que ir necesariamente detrás. Pero bueno, no va tan detrás, es que va demasiado lento, ¿no? Entonces, quizás pues, también considerar todas estas cosas son muy importantes. Llavors hi ha una altra situació, però igual també, que jo em vull referir que és, per exemple, aquelles situacions que els professionals ens trobem, que a vegades quan estàs treballant amb el patiment de les familiars que són cuidadors de persones grans, ja parlo de les situacions de vulnerabilitat com són, i que quan tu pots treballar amb ells situacions d'incapacitació, de dir, és bo per la seva protecció, i són gent ben cuidada, no estàs plantejant que vagin cap a una institució tutelar, sinó estàs plantejant inclús la pròpia família ho pugui atendre. La gran dificultat
les professionals, jo no sé, els que estem aquí de primària, no? Quan ho treballes, que costa molt plantejar-ho, perquè hi ha gent que pateix molt, hi ha familiars que pateixen molt. No li faré mai. Som un xoc, un xoc. Això és el meu pare no li fa. Es que por eso habría que plantearlo como, pero habría que plantear quizá, pues eso, más que una incapacitación, una modificación. Que és el que hem de fer. Aquí ens falta també molta explicació de què suposa estar protegit i que nosaltres, o sigui, quan intervenim fins i tot des d'institucions tutelars perquè no hi ha entorn familiar, que nosaltres no segrestem a ningú, la quantitat de persones que un cop ho han tastat, diu, no estic tan malament, estic millor, hi ha moltes, però que abans els explicaves i dius, escolta, què en vol fer vostè? Això també ho hem d'explicar, no és gens senzill, però ho hem d'explicar. Es que eso, la sujeción, yo creo que son atavismos históricos, el tal propio nombre, el concepto de tutela, te lleva al siglo XIX, en la tutela, el pupilo y el tutor. O sea, es que ya es que la propia terminología de poner los pelos de punta, el pupilo... Si avui quan sortim d'aquí anem a fer un cafè a qualsevol lloc tot aquest entorn, jo estic convençut que si ens estem una hora en una terrassa, de qualsevol zona del centre de Girona, volem passar 5 o 6 persones protegides per la Fundació Tutelar. Hi ha moltíssimes. I els volem passar perquè van on volen. I perquè faran el que els ve de gust de fer, d'anar a prendre un cafè aquí, o d'anar a voltar a la plaça Catalunya, o bé de saber. Vull dir que la visió que està protegit volia dir estar tancat, l'hem d'anar canviant. I això potser ens afavorirà de tenir mecanismes més intermedis, que la gent no vegi com que passem del blanc al negre. Hi ha molts grisos en els quals s'hi podria fer alguna cosa. Una altra qüestió que a mi m'agradaria abordar, no sé com ho veieu vosaltres, és que hem de fomentar també la vida comunitària. L'espai comunitari pot ser la nostra salvació. I hauríem de també tenir la visió d'uns serveis socials o sanitaris que no només han d'intervenir, sinó que també han de suggerir, han de ser suggerents, han de ser seductors, han de portar cap a la bona vida d'una forma que no sembli una coacció. I això a vegades ens costa. Jo trobo que no... Davant de la persona que no ens vol rebre, no hi tornem a l'endemà. Ens costa una miqueta, no? I potser hauríem de fer-ho més, no sé com ho veieu. També penso en l'àmbit de la salut mental, que molta gent, el primer que fa és negar que jo necessito ajuda, per tant, a tu no et vull, vostès assistents socials, jo no necessito cap. Hi ha un canvi de paradigma, no? Davant la situació aquesta de crisi, en la qual les prestacions estan minvant, a la qual els serveis socials, jo parlo dels serveis socials, no parlo de nosaltres, ja no és allò que dispensaves prestacions, perquè hi ha hagut una època que ha estat així, no? Llavors la gent ja s'està plantejant el títol d'intervencions, si més no, jo per el que veig en el meu territori i als territoris que conec, que la intervenció és molt més comunitària. Estem treballant entre comunitari, treball grupal, és a dir, estem intentant recuperar molt més les persones. No és només aquell que te venia, li donaves la prestació, li tramitaves la prestació, anaves fent, inclús a vegades dius... Jo penso que és una realitat completament diferent. O sigui que, tot i la crisi, que la situació és molt greu perquè l'estem patint molt, però l'estem patint molt, però per l'altra banda el positiu és aquest canvi d'intervenció que ha de recuperar d'alguna manera l'essència del treball. I això és molt nou. Sí que és cert, en moltes situacions la participació de les persones que han de fomentar aquest tipus de treball és sorprenent. El problema és que no podem mantenir les retallades, però per altra banda... Abans, i per enllaçar amb el que deia del canvi cap a la intervenció, a mi m'agradaria fer-li una pregunta a la companya que des dels serveis de policia hem compartit moltes situacions. Massa callada estava. Sí, exacte, també hi ha massa callada i jo sé que tens moltes coses. Mira, te faré una pregunta molt directa, no? Expliquen situacions que us fan patir i digue'm on està el gat que davant del perill que us fan patir però en canvi no podeu fer coses. Crec que hi ha. En relació a la gent gran, nosaltres, les intervencions que ens arriben moltes vegades solen ser ja en fase de maltractament físic. Però, gràcies als agents de barri, ens van donant pinzellades de gent que podria ser vulnerable. Els fills, per veïns, per la senyora o el senyor cuidador. I llavors el que fem és intentar
colar-los a casa seva. No anem mai uniforme, Bueno, intentes fer-te una mica, de la mateixa manera que es fa aquell cuidador o aquell parell que ve de torna, nosaltres també ens el guanyem, és una mica... I te va explicant moltes coses, te va explicant doncs, que cada despertar li agafa la llibreta del compte i veu que li fa moviments, li diu que és comprar menjar, o sigui. I tu en aquests moments, clar, tu saps que allò és denunciable, i s'ha de denunciar, és policia i s'ha de denunciar, però el que quedes així com fas un pas enrere perquè la mateixa persona et diu, sobretot, que els meus fills no ho sàpiguen, que no vull cap mal rotllo, per dir, jo no vull mal rotllo, que a mi em queden tants anys i ja puc seguir així. I saps que si això ho dius endavant i va a fiscalia, un moment o un altre dirà una reacció a fiscalia, que sol ser tard. Tu entregues i poden passar mesos, a vegades. I quan hi hagi aquella reacció, aquella persona ja la tenim perduda nosaltres. La tenim perduda. I això és el que ens preocupa a nosaltres, perquè ens costa guanyar-la, sabem tot allò que hi ha, que hi ha molt fons, perquè no només és el dels diners, sinó paraules, la dutxa, el menjar, tots ho sabeu. I llavors, sent policia, te sents impotent perquè tu ets policia i estàs obligada a denunciar. Estàs obligada com a policia. I et quedes... Jo estic segura que en un moment donat he ratllat la il·lumitat. Jo, per no arribar a fer més mal, que ara això sí, obrim tota la xarxa, ens podem contactar amb tothom, expliquem que tothom és coneixedor. Però qui li posa el castell? Però qui posa la denúncia? Llavors què fa? Acabes posant-te-la tu, però clar, ja l'has perdut, aquella persona ja l'has perdut. Jo em sembla que amb el tema de la intervenció, per mi la solució seria que cadascú, que els diferents agents que treballéssim en xarxa i sobretot, cadascú saber què li toca fer. Perquè el problema que hem tingut en aquests darrers anys és que tots ens hem volgut fer de tot. La policia ara es vol fer nit, entrar a cases i així, quan aquest paper havia sigut primer del capellà, per dir-ho d'alguna manera, que ha sigut l'assistent social. I aquí ens trobem que ni el metge fa de metge perquè no s'atreveix a posar-ho en una ratlla, el seu diagnòstic. I perquè no va mai a una casa. Aquí està. Exacte. I després, la policia, en vez de fer de policia i de fer d'ordre i d'autoritat, que és moltes vegades el que necessitem, perquè aquí hem perdut les figures de l'autoritat, perquè ens creiem que l'autoritat és una cosa dolenta. I jo penso que l'autoritarisme sí que és dolent, però l'autoritat hi ha de ser-hi, igual que els nens a l'escola que l'han perduda totalment. I amb això, si tots ens redefiníssim una mica i cadascú fes el seu, tinguent en compte que ho hem de fer-ho tots plegats, tindríem molta feina adelantada. Però primer ens hem de definir i després col·laborar conjuntament, perquè si no... Jo puc dir que aquí a Girona, sincerament, estem col·laborant molt amb serveis socials, però també t'he de dir que en aquests moments que tu trobes, entres al domicili perquè t'han arribat molts inputs de que aquella persona no està bé i saps que serveis socials en tenen coneixement, sí, ja ho sabem, però metge sí, ve de tant en tant, però què vols que fem? Algú s'ha de moure, què fem? Ens plantem. Una vegada veiem la situació i que allò has de decidir, quan fas unes diligències que van a fiscalia, allà i entra tothom, Nosaltres ens hem posat contacte amb serveis socials i ens diuen que sí, que són coneixedors del cas, però que no hi podien accedir, per exemple. I no és sinó que llavors si no ho treballem. El metge, el doctor tal, número tecnologiat, ens informa que s'ha de debilitar, però allà hi som tots, Llavors, expliquem-ho ja del tots. Una mica amb la intervenció comunitària i la intervenció que estem, estava pensant que en molts casos de maltractament, de negligència més que maltractament, també es deuen molt a la claudicació familiar, sobretot quan tens cura de la persona a casa, gent gran, que s'ha de tenir. Llavors, cal molta intervenció amb aquests familiars cuidadors, que això evitaria totes aquestes situacions. A mi aquesta conversa última m'ha suggerit una cosa, no sé què en penseu, però que tots els que tenim jefe treballem millor perquè tenim jefe. D'allò que he de donar comptes, procuro fer-ho millor que si és una cosa que només és meva. Jo crec que si tinguéssim un punt d'autoritat, que deies tu,
per dir, escolti, vostè vingui aquí, i hem detectat això, això i això, i ho anirem supervisant. I sàpiga que si això, que ara només és un inici d'un mal comportament que acaba maltractant, si això no es corregeix, intervindrem. Ostres, en molts casos els donaríem la rosa. Però com que això no tenim l'autoritat per fer-ho, no hi ha ningú... Parles d'autoritat moral. Moral, però amb la capacitat de generar... I la capacitat de generar conseqüències. Primer de creure't que la tens per fer-ho. Perquè si deleguem això amb aquell, amb l'altre, s'acaba fent llarg, primera poder de moral, És l'obligació de denunciar aquestes situacions. de les que tens constàncies. Però tu la tens, és que no és una situació. Però tu detectes una situació extrema i tu has d'anar i denunciar-ho. Això ho recordo molt sovint perquè està a la llei, però no passa. És el que deia, que ho fem amb els infants? Sí, ho mateix, Doncs d'alguna forma anem introduint aquests mecanismes que tenim amb els infants, perquè amb els infants no ho fem. Sí, però llavors està Si no passa això, patapam. És un infant que tu trobes maltractat, que tu el detectes, denuncies el procés, te l'accepta a infància, te vas als jutjats, bueno, és igual, el procés també és llarg, què no es penseu? Sí, però hi ha una conseqüència. I el poses en un centre? Sí, hi ha una conseqüència. Què fas amb la gent gran? Hi ha una consciència de la vulnerabilitat amb els infants, en canvi amb la gent gran encara no. Es que jurídicamente tú puedes actuar con los niños y sin embargo que por eso yo te planteaba que quizás a partir de una edad determinada sería adecuado que el ordenamiento jurídico te hiciera una modificación de capacidad, porque si uno no tiene, no puede hacer. ¿Por qué? Pues porque además se vaya el hijo y te monta un pitote que te espera, pero que te entera, y terminas procesant. Quan vam estar elaborant l'esborrany del protocol de maltractament, vam invitar a Fiscalia, va venir Josep Maria Casadevall, ho recordaràs que estaves a la taula, ens vam quedar molt fotuts quan ell diu és que l'única possibilitat que tenim és que aquesta persona denunciï. I com denuncia un pare amb un fill quan hi ha en aquesta relació la condició d'incondicionalitat del pare cap al fill, no del fill cap al pare, però el pare sí, el pare és incondicional cap al fill, en la seva trajectòria. Li estàs demanant d'alguna manera que ell faci aquest pas. Has empezado esta mañana hablando de las relaciones y esto que está el secreto de ese punto concreto, es que es donde está. Y a partir de ahí podemos hablar de lo que quieras. Perquè parlar de residència, de no residència, etc. Jo molts anys de treball directe amb famílies, i famílies bàsicament amb persones afectades amb demència, em vaig donar compte que davant d'una mateixa situació, una família que és capaç de donar les respostes havides i per haver, i una altra família davant d'aquesta situació el que fa és delega ja ràpidament a serveis. Per tant, està en funció una mica de les capacitats, de les relacions, de la història, si m'apureu, d'aquesta família, i tot això... Tot això s'inclou dins d'aquesta història familiar. I tot això ho hem de tenir en compte, perquè, repeteixo, una mateixa situació, a casa teva o a casa meva, pren una dimensió o pren una altra. I nosaltres, el problema que tenim als serveis socials és que no podem estandarditzar com altres contextos, perquè tenim que fer trajes a mida, i aquests trajes a mida porten que a vegades entrem en tots aquests passos que no acaben de definir perquè no tenim les mides ben preses, veritat? El protocol d'un infart, pam, i aquí no hi ha dubte. Nosaltres amb tot això, evidentment, no és aquest mateix protocol. I a vegades això ens va en contra nostra, en contra d'aquesta intervenció que nosaltres mateixos estem demanant, que sigui una intervenció més expeditiva, però... Pero es que ahí necesitaría ser juez con el Ministerio Fiscal o unos instrumentos adecuados al momento en el que... Pues, evidentment, acompanyar tot això. Porque el problema es eso, que no hay autonomía. Perquè si no ets vulnerable tu en aquest context de vulnerabilitat també com a professional. O sea, pero si tú puedes, lo sabéis de sobra, te puedes encontrar con un proceso de un señor con un ataque psicótico brutal, lo llevas y no lo puedes entregar sin sus consentimientos. A partir de aquí aparejamos, ¿no? Es un día a día. Entonces el problema es que, claro, se lleva la profesión por la que estáis con heroicidad,
Eso es cierto, una votación y una buena gana sin querer hacer. Pues ya se acaba, ¿eh? Se acaba. Se acaba. Respecte a la intervenció, no havia escoltat, he estat una mica puntetes. Sí que volia... Nosaltres des de fa, com deia la Rosa, 3 anyets s'ha anat impulsant. Veus que a infància, en joves, et costa més o menys entrar, però escolta'm, l'any passat, 6 grups de joves, 8 o 9 amb nanos... Al camp de gent gran hi ha una dificultat. O sigui, vam acabar l'any amb 2 grups. El treball comunitari l'hem impulsat més a partir de treballs grupals. I a l'àmbit de gent gran, 2 grups, del qual un era molt destinat a situacions de violència en persones amb discapacitat i de totes les persones que es van fer un treball de suggerència i d'acompanyament i d'això, partíem de 20 i pico persones i el grup es va fer amb 4 persones. 4 persones que vam dir és igual, que ens pagarà el que sigui per aquestes 4 persones. Però clar, partim de 20 i escaig persones. Llavors, només era introduir el tema aquest de, així com a nivell individual, amb més o menys, a nivell d'intervenció individual, perdó, amb més o menys dificultat, si més no anem posant-nos d'acord en dir, ostres, denunciarem més aviat o més tard. Alguns professionals estan més cremats i altres menys perquè n'hi ha uns que fa més temps que han entrat en aquest ball de, ostres, poso coneixement a un cas, 2, 3, 4, 14 al final de trimestre i la resposta dels 14 al cap de 3 o 4 mesos és tèbia i fa que, és una mica així, està bé que es vegi escampant, que vagi entrant en altres cossos, que ajudi a que ens posem d'acord i veure una miqueta qui fa de bo, qui fa de dolent, perquè tots bons al final no hi ha autoritat, no hi ha... Però bé, més o menys anem arribant a uns consensos. A nivell de grupal, nosaltres vam valorar i veurem que tenim mancances importants per poder ajudar les persones, per no dir convèncer, perquè realment és una feina que convença a que arribi a nivell grupal, que podem treballar a nivell grupal. Però fet el pas individual, sí, ja tot, però a nivell grupal, home, perquè hem de reconèixer moltes coses i davant d'altres, això no ho fem. No vull que s'entengui com a crítica o potser s'ha convidat, però la mateixa gent gran, no sé si... S'ha convidat, però precisament la salut no els ha acompanyat. No sé, a nivell de cansar. Era aquest matí o ahir? Ahir mateix al vespre. Està ingressat, la persona gran que havia d'estar aquí en presentació de moltes coses. Està ingressat. Estem parlant de gent gran i segurament per mitjà de casals, és una via per entrar. Sí, hem de fer-ho. A nosaltres ens costa molt poc entrar en la gent gran activa i és un èxit rotund i omple sales amb xerrades des de Madremanya a Salt, però tenim hi ha molta dificultat d'entrar en gent gran que hi ha alguna vulnerabilitat o fragilitat. I aquesta gent gran sembla que és el que, ostres, aquests és el que hem d'anar potenciant a que vagi a fer un treball de grup. La gent activa via casals, ostres, sí que veus que també hi ha hagut molta... I està havent-hi canvis, perquè a vegades ens comencen a arribar ja persones grans, una colla de tietes de Girona benestants, de bona família i amb patrimoni, que pel que sigui, pel cas d'una que va tenir un mal acompanyament de nebots, doncs totes les altres s'han mogut, han anat a veure notaris i han començat a escriure. Però escolti, miri, jo no vull que em passi el que li ha passat a aquesta. Yo lo considero básico, con capacidad regularte tú. Quitarte encima los cardones, venga afuera, hombre. Yo me regulo, yo me organizo, hombre. Una pregunta, penseu que pot tenir algun valor, alguna possibilitat de treballar a nivell comunitari amb persones grans reconegudes com actives? És a dir, utilitzar aquestes persones que es mobilitzen, que assisteixen, que estan interessades per l'accés al coneixement, fins i tot per als protocols de maltractament també s'han interessat molt en participar, es podrien, entre cometes, utilitzar d'alguna manera
per detectar, per accedir, per donar un cop de mà a la intervenció en persones vulnerables? Yo creo que sí, porque además sería el vehículo, el boca a boca, que conduzca, que genere, un poco, que sensibilice. En aquest sentit, penseu que els casals de gent gran hi podrien... Penso que és una font importantíssima. No sé si casals, però aquests espais de gent gran, si més no perquè estiguin informats ells de què vol dir tot això, i fer-los sessions orientades a com orientar la seva vida i el seu futur i la seva planificació. Però sí, jo penso que agafar persones grans a partir de 60, 65, començar a plantejar el tema, que sigui important. Generals i què hem de dir, de què els passarà. Ahí tendría un papel importante precisamente vosotros, desde el punto de vista de la filosofía moral, de la ética, pues valorar y, oye, pues conferencias. Jo estava pensant... Fa un temps, quan naixia un nen en una casa, un temps del senyor Jordi Pujol, rebies una carta a casa, que el senyor Jordi Pujol deia benvingut, catalanet, havia regalat la barretina, més o menys, he vingut a la pàtria. Jo sé si parleu que falten els automatismes, ara està sortint el tema de la informació, la necessitat que la gent gran prengui consciència de la situació en què s'hi va trobant, les possibilitats, la vulnerabilitat inevitable que hi ha d'haver-hi, una altra cosa és la vulnerabilitat, però la vulnerabilitat és intrínseca a la bellesa. Per tant, jo no sé si, per exemple, als 65 anys, al mateix temps que reps la pensió, que és com el carnet de ets vell, o ets persona gran, no sé si amb això també hi hauria d'haver-hi de forma automatitzada, és a dir, per part de l'administració mateix, tota una canalització d'informació que rebés aquella persona respecte a situacions en què hi ha incapacitació, drets que té en tant que situacions de risc que hauria de mirar d'evitar, gent a qui pot recórrer, que el podran proveir d'aquest servei o d'aquest altre. Això, jo, en el cas de la gent de casa, els vells, parlo de persones grans, però en cas encara es parla de vells, doncs la gent vella o la gent gran, que jo no he vist que rebessin cap mena d'informació. Cada 5 anys, i a partir dels 75 cada 3. I que ho sapiguessin cada la gent de la família, però un treball d'informació de tot això, jo sistematitzant el que legislativo también, porque esto ayudaría, porque si se crea una ambiente que guarda també els pocs. No és descabellat, perquè hi ha citacions per mamografies i n'hi va. I cada edat, quan vaig a fer la mamografia, no és descabellat. És un problema de sensibilitat. Hi ha molts problemes. Amb un amic sempre ho comentem. A l'escola t'ensenyen sobre la serralada d'aquí, la serralada d'allà, i on són els orals, i no hi has mai, potser. Però no t'ensenyen la normativa legal que t'afecta directament. Som uns ignorants. Penso que el sistema escolar és deficitari en una sèrie d'aspectes molt importants, i un parell d'aquests aspectes us afecten directament a vosaltres. Tot el que sigui relacionat amb la salut, i penso que una desinformació i som uns ignorants totalment pel que fa a la salut. Això fa que en l'àmbit professional no passi el que passa en els serveis socials, que és que en l'àmbit professional, jo tinc una contractura aquí al·lucinant, doncs vaig anar fins i tot a l'àmbit del que fa massatges et diu, bueno, ara ha vingut, torni dilluns. I jo, sí, vaig creure que un xaiet hi aniré dilluns. Però no va tenir cap problema el professional, fins i tot aquesta persona que tracta una contractura, no va tenir cap problema acceptar-li l'autoritat. Ja he dit què hauries de fer. Sí, exacte. Perquè jo ignoro moltes coses del que fa l'àmbit de salut, perquè no m'ho ha explicat. Però també per l'àmbit legal. A l'àmbit legal no ens ensenyen dret. No en sabem res de dret, de lleis ni de dret. Un exemple que posaré és que fas la FP i tota la FP està pensada perquè acabis treballant i no t'expliquen què és un contracte de treball. Això és clamorós. No t'explica pas ningú ni què és una nòmina ni què ha de tenir una nòmina, no t'ho expliquen. Ho vas aprenent sobre la marxa quan tens els problemes de salut i legals. Això sempre ha funcionat així. Jo penso que respon a una sèrie d'interessos, i a una colla de gent ja li va bé que vagi així. Però no tapem aquests forats, i una manera de tapar-lo almenys és que t'informin en el moment que comences a trobar. I gent que entri en aquest col·lectiu, per exemple, sistemàticament proporcionar informació, encara que no vulgui, la rep. Sí, a l'escola dirà que això no li toca amb ell. Sí, però fa 65 anys que se t'informen
se t'informa de, per exemple, riscos de salut, coses que pots fer-hi, àmbits informatius que l'administració sap que afectaran directament, que haurien d'interessar directament aquella persona. Sí, però hauríem de parlar potser de respecte i de valors i d'altres coses, això sí que... Jo ho entenc, però jo el tema dels valors, el tema de la reflexió ajuda molt. Jo soc més del parer, justament perquè hi pensem en el que res, també és del parer de pensar que els valors venen amb les pràctiques. No és que hi hagi primer els valors i les pràctiques. Els valors, no és que sigui, jo no m'he impressió, els valors no són motor de pràctiques. Els valors es troben a les pràctiques. Te poso un exemple, de la meva filla l'altre dia, va bé, sento parlar de la meva filla. Va bé, escolta, mira, mama, avui el profe de mates ha arribat mitja hora tard. I ella diu, avui no tinc ganes de fer classe. Què s'ha transmetent? A una nena de 17 anys. Què s'ha transmetent? El que van fer. Què? No se'n van anar. El que li farà més mal a la teva filla és que vegi que no li passa res. Això és el que li farà mal. Vaig pensar, escolta, diu, és que era per tallar-hi alguna cosa. Fixa't, aquí el que falla és una pràctica, la pràctica de l'ensenyar. No hi ha una reflexió o què volem dir amb valors? En paraules que màgiques i estranyes que les fem servir, no? Sí, però els valors de l'esforç, i això no és cap valor de l'esforç, perquè aquests nanos, en definitiva, seran futurs treballadors. I si ja no vam fer una empresa i diran, no, avui no tinc ganes de treballar. Sí. És qüestió de pràctiques. Les pràctiques van vinculades a activitats que estan ordenades, regulades. Molt bé, senyor notari. No, de fet, anar tancant, no? Estem a l'hora s'havia previst i cadascú... Si nos vamos ahí, nos vamos todos, si vais a salir yo lo siento, pero me tengo que marchar. Me encontré un poco tarde, ¿sabes? Y retiré todo y lo puse a las 12. Moltes gràcies per acompanyar-nos. No, por favor, a todos vosotros muchas gracias. Seguirem abusant de tu. Continues vulnerable. Continues sent vulnerable. Gràcies a tu. He aprendido un montón. Molt bé. Jo no sé si vol fer reflexions finals, ara ja hauríem d'anar tancant. A mi m'ha semblat, si voleu una mica de... A mi m'ha semblat que en la línia del que ja hem identificat de seguida, que hi ha tota una sèrie de factors que incideixen sobre la vulnerabilitat i el maltractament, perquè són conceptes com hem vist diferents. La vulnerabilitat, com dèiem, és intrínseca a la condició de ser ell, perquè hi ha una sèrie de deficiències de salut, una sèrie que hi seran, perquè hi ha exposició, hi ha una qüestió de risc que s'hauria d'anar a mirar d'identificar, corregir, de saber-hi actuar, no? I una altra cosa és el maltractament, són conceptes diferents. Doncs, en la línia aquesta que apuntàvem, que hi ha tota una sèrie de factors que incideixen sobre el maltractament, sobre aquella gent, aquella gent que és vulnerable, em sembla que hi havia tres grans, diríem, focus de problematització, o sigui, focus que creen factors de vulnerabilitat i maltractament, que són, d'una banda, de diferents generalitats, d'una banda, el focus relacionat amb tot el que sigui la cultura, si voleu dir-ne valors, pràctiques socials, aquí té tota una d'elements que fan que sigui més gran o més petita aquesta vulnerabilitat. La concepció, per exemple, dels vells, l'autoconcepció dels vells, si els vells creuen que fan nosa, fàcilment la persona que fa nosa, que pensa que fa nosa, es fa més vulnerable. Perd autoestima, perd incapacitat de prendre decisions, perd incapacitat de plantar cara davant d'algú que li... Per tant, hi ha tota una sèrie d'elements a nivell més social, més cultural, més comunitari, que incideixen directament sobre la vulnerabilitat d'aquesta persona i en la possibilitat que pateixin maltractaments. Hi ha un altre nivell, em sembla a mi, que és el de diríem, legalitat o eines sistematitzades, els automatismes de què parleu, que afecten directament sobre la vulnerabilitat, en la mesura en què no hi ha una cosa tan simple com la que hem sabut avui, que m'ha posat el tal de punt. En la mesura que només hi ha uns quants fiscals
disposats, diguem, aquell dia a rebre un professional perquè li atengui un cas i ha d'esperar-se i tot es retarda, això genera, evidentment, un risc, augmentar el risc. Aquest és un altre nivell, per tant seria un altre nivell en què hi hauria necessitat d'introduir millores, de caràcter diferent del primer cas, i després hi ha un tercer nivell que és el més particular vostre de professional que intervé en el camp. A mi em sembla que els riscos que augmenten la possibilitat de patir un maltractament, la vulnerabilitat de les persones grans tenen a veure menys amb aquests tres nivells. El de més general, de caràcter social, cultural, de valors, que és molt ampli, molt difícil d'atacar, que evidentment demanarà molt més temps de treball, una conscienciació més àmplia, una publicitació de tots aquests problemes, etc. I aquest nivell, hi ha un segon nivell de simplement legalitat i d'automatismes relacionats amb el funcionament de les institucions, i després un tercer nivell de la intervenció del professional. M'ha semblat que el que estàveu apuntant és problemes, focus causants de problemes en cadascun d'aquests nivells i possibilitat d'intervenció i millora en cadascun d'aquests nivells. Això és el que a mi, com a concloent, em sembla que el resumet, si voleu, el que hem dit es pot dir. No sé si voleu que sigui. Ho heu fet molt bé. No volem allargar innecessàriament. Jo crec que si ens estirem una mica la llengua tots tenim tema, i per tant el primer que veig és que d'alguna forma hem encertat en un inquietud que hi ha. No la tenim només nosaltres, som una prova. Crec que hem encertat també perquè en sabeu molt. Sabeu moltíssim. Teniu el temps o la metodologia per explicar-ho, però tots els que esteu aquí en sabeu molt. I que cal també que aixequem una mica la veu. Aleshores nosaltres ens comprometem a partir del que s'ha dit aquí i recollint altres eines que hi pugui haver d'intentar aixecar la veu, intentar conscienciar que tenim problemes socials que hem d'abordar, que hem de millorar les coses i que la forma de millorar-les és múltiple i diversa, però que cal fer-ho, que la societat ha de saber que tenim problemes. I us convidarem també a que quan haguem elaborat aquests altres àmbits de discapacitat i malaltia mental cap al mes d'abril, per fer aquesta jornada una mica més àmplia, orientada a aquesta vulnerabilitat no només de gent gran, sinó de tots els col·lectius que hi són i que la societat ha millorat les respostes que li dona. Crec també que és important pensar en aquesta eina que dèiem, en aquest bloc. M'agradaria pensar que tots els que esteu aquí tenim moltes més coses a dir i si tenim una estona i la voleu plasmar en un escrit per anar alimentant aquest bloc i el fem viu, després el podrem divulgar si volem, però mentre que ens serveixi els que hem començat a participar. I res més, des de les entitats tutelars, també ens va recordar a la Fundació Tutelar de les Comarques Gironines, la vida ens porta a veure moltíssimes realitats, voldríem no haver de treballar tant, voldríem no ser necessaris. Sempre diem que quan hi ha, primer que si cal protecció se li ha de donar a la persona, sí o sí, però que tant de bo no siguem nosaltres que hi hagi algú per seu entorn que pugui fer-ho perquè pot, perquè vol, perquè té les eines per fer-ho. Ara, si no, si aquest entorn no hi és, si aquesta persona no hi és, estem disposats a afrontar els casos que arribin i a ser aquesta eina contundent per canviar vides, per millorar-les. I crec que hem demostrat que no ens fa por la dificultat, tampoc ens fa por la dificultat de parlar d'aquestes qüestions. Si creieu que hem de fer més sessions d'aquestes, les farem. I és la primera, si creieu que us heu quedat coses per dir que val la pena que ens tornem a trobar, ho fem. D'acord? Moltíssimes gràcies.